Jo he intentat sempre, no sols en aquesta novel·la, sinó en la majoria de narracions i relats que he escrit i contes, que els personatges es pogueren identificar per la manera de parlar. Per a mi és més important que un lector sàpiga qui parla, com, a través de com parla, que no fer-li una descripció física exhaustiva. Pot ser també que en algun moment determinat les dues coses siguin correctes i complementàries. Però en el cas d'esta novel·la, clar, a llegir tants personatges no anava jo ahir a pegar la pallissa, entre cometes, de cada volta que hi surt, encara que en alguns sí que n'hi ha els trets que m'interessen, no? Si l'amiga de Roser que treballa en un bar té totes les mans roges perquè és l'escuradora del bar, a mi això m'interessa perquè sense descriure res més la gent sap aquesta persona per a on es maneja. No? I clar, els nivells de llenguatge són per a mi importants. No pot ser mai en qualsevol novel·la que una persona de 5 anys, un xiquet, parli igual que un adult i igual que un vell. I tampoc és igual una persona que tinga un nivell de llenguatge alt en la vida quotidiana i una persona que no. Per tant, aquest xoc de llenguatge i aquest equilibri entre la normativa, el llenguatge i el llenguatge popular, el llenguatge culte i el llenguatge popular, era un dels meus objectius.